anys aquí, Sara? Tens 3? No, està gent, no? Ya que estaba siempre con el pan en el fuego. El número que es del... Passa! Papa! Al carrer! Al carrer! No em vull! No, el meu hostal de clients que no portin ni una malla! Fora! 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 Ara, amb la dicta d'empadronament, sembla que el negoci rotlli una mica. Aquests maleïts collons vagabuns sembla que s'ho diguin. I tots venen a raure al meu hostal. Amiga, que jo m'esmerço en donar-los bé de menjar. Al vespre els hi preparo un llit ben tou perquè dormin i descansin. Però a l'hora de cobrar, batuga d'ell, em paguen amb excuses. No em vull de clients d'aquests. Tinc entès. Si no pagui per l'entat, que dejuni i se'n vagi a dormir al carrer. I tu, a treballar! Vinga, espavila, que t'has portat el ple i no fos res! Vinga, que xarres més que no treballes! Vinga! Comprenc, esposa, que deus estar rendida. Són 4 dies de camí i amb el teu estat... Parli rai, que és per l'infant que l'Anessa que pateixo. Però deus estar esgotada, també. És un camí molt llarg des de Natzaret per complir l'ordre d'empadronament. I el que més greu en sap és arribar aquí i no poder oferir-te un lloc on passar la nit. Les cases dels parents són totes plenes i els hostals no ens hi volen en cap. Ningú té un raconet per nosaltres. No desesperis, Josep. Déu no ens abandonarà, encara que posi a prova la nostra fortalesa. Aquesta casa té totes les peces d'un hostal. Trobem aquí i tindrem més fortuna. Estic tan empedraït com el del dalt. Hola, què se us ofereix, bona gent? Mira. Sí, noi, s'ho he dit una altra vegada. Prou. Porteu monedes per pagar l'estança? Som uns treballadors i en el viatge per l'ordre d'empadronament hem gastat tots els estalvis. No ens queda una malla. Si no porta nord? Fora. Jo diria. Ho sento, tinc l'hostal ple. No hi cap ni una persona. La meva esposa està a punt d'inventar. Us he dit que no! El meu hostal és un asil per recollir els pobres si no tens parents o amics. No sé, tindràs d'anar a dormir al ras. Esclar, bon home, feu-ho per ella. El senyor us pagarà. Que el senyor ho pagarà. Doncs, Déu us empari, que jo no us dono res més a la bestreta! Almenys expliqueu-nos alguna cosa. Perquè veieu que tinc molt cor, us indicaré un això. Dins de Betlem, a uns quants metres, trobareu una porxada. Allà, els dies que plou, els pastors acostumen a refugiar-se amb els seus ramats. I amb una mica de sort, trobareu palla per fer-se un jaç i també llenya per encendre un foc. I ara, apa, marxeu! Marxeu! Que no puc entretenir-me més, que tinc molta feina. No sé encara com he tingut tanta paciència. Josep, tenim aquest lloc i que el senyor ens empari i no tingui en compte de tot el Cregui, Maria. Aquest és més gros. Crec que se'n van dir, si se'n van dir amb el burro. No? Que se'n van amb el burro. Farem la companyia del senyor.